Estem a l'Oratori de Sant Felip Neri de Gràcia, que està just al centre de la vila de Gràcia. És una entitat religiosa, una entitat que s'ha obert al barri des del 1885 i que doncs, en aquest festival de la Vila Màgica el que farem serà una miqueta aquesta post-inauguració dels actes. Es farà aquí un petit piscolabis amb les persones que hi participaran, fins i tot amb màgia, amb una miqueta de música. I res, doncs, l'Oratori Sant Felip Neri el que fa és, a part de la vessant religiosa, les misses que es puguin fer cada dia, les celebracions eucarístiques, tot el que es pugui celebrar a nivell religiós, també tenim la vessant cultural. Tenim des d'exposicions, concerts aquí al claustre, concerts a l'església, també tenim l'esplai, tenim la Fadrinalla de Gràcia, tenim moltes activitats i moltes entitats que al llarg de l'any organitzen festes aquí al claustre i també a l'església. Bé, l'Oratori de Gràcia comença el seu camí l'any 1881, quan des de l'Oratori de Barcelona van decidir expandir-se i fer una congregació a un altre lloc que no fos la mateixa ciutat. Llavors van començar a buscar llocs i van decidir que a la Vila de Gràcia, que en aquell moment era independent, construirien una nova congregació. Llavors, l'any 1885 va ser quan ja finalment teníem l'església primitiva i el convent dels capellans que es començaran a instal·lar a viure aquí. A poc han anat passant els anys i aquí hi ha hagut, des de la Setmana Tràgica del 1909, quan van cremar l'església i el poeta Joan Maragall va fer un dels seus 3 escrits publicat i el que era més famós era el de l'església cremada. Després es va tornar a cremar l'any 1936 i a poc ha anat recuperant aquell esplendor que l'oratori tenia fins a dia d'avui, que és un dels centres també més reconeguts i una de les entitats històriques de Gràcia que ha col·laborat sempre tant a nivell municipal com a nivell del districte de Gràcia i que realment ens encanta poder compartir amb tots vosaltres, no només amb els graciencs i gracienques, sinó amb tota la gent de Barcelona i de fora, totes les activitats que realitzem durant tot l'any.